Barcelona té un ADN que em sembla que està preparat per, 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 per evitar aquest, aquest tipus de fenomen. No m'imagino que en la Barcelona, amb les seves ampes, amb els seus centres cívics, amb les seves biblioteques, amb aquesta xarxa comunitària, propostes eh, com, les de, com les de Vox puguin, puguin penetrar en força. Però, en tot cas, crec que la millor manera d'evitar-ho la millor manera d'evitar-ho és, com deia abans, primer, prendre'n seriosament, per exemple, temes com aquests de, de, la seguretat en la seva dimensió personal i que pot eh, obligar una intervenció policial, però prendre'ns també la inseguretat que li genera a la gent al no tenir resoltes els temes socials bàsics, l'habitatge, la feina, eh, no, la, la seva salut, i per tant fer polítiques valentes en aquest sentit.